El buc Rento, antic Sorrento, ha eixit aquest dijous del port de Sagunt i viatja remolcat amb rumb al port turc d'Aliaga, on serà desballestat. L'armador havia realitzat prèviament la corresponent petició a l'Autoritat Portuària de València i a la Capitania de Marina i ha obtingut l'informe favorable dels serveis d'inspecció marítims. Per a aconseguir aquesta autorització, l'armador ha acreditat les mesures de seguretat bàsiques per a la navegabilitat del buc que determina l'administració marítima. El ferri Sorrento cobria la ruta Palma-València i es va incendiar en alta mar el 28 d'abril de 2015. L'armador del buc va demanar atraque i, després de comprometre's a aplicar un pla de seguretat dissenyat per les autoritats marítimes, va atracar en el port de Sagunt el 6 de maig. Des de llavors, ha estat en el moll sud del recinte portuari realitzant els treballs i tràmits necessaris per a poder ser traslladat al port de desballestament. El jutjat encarregat de la instrucció del cas va donar la seva autorització a la companyia propietària del buc per a poder dur a terme aquests treballs i poder abandonar Sagunt. El passat mes de gener, l'Autoritat Portuària de València va anunciar que ja havia culminat el procés de buidatge dels tancs de combustible i l'armador preveia que sol·licitaria l'autorització formal per a l'eixida del buc durant el mes de març. El propi armador ha comunicat que el Rento està sent remolcat al port d'Aliaga a Turquia, on serà finalment desballestat.